Hola, nens i nenes, benvinguts al taller de la xarxa municipal de biblioteques de Badalona. Avui farem plastilina casolana. Necessitem 400 grams de farina, 300 grams de sal, 300 mil·lilitres d'aigua, colorant alimentari, una cullerada de vinagre i una altra cullerada d'oli. Bé, ja tenim aquí el bol amb la farina. Li posem la sal, amb la farina. Ara posarem també l'aigua i a continuació una cullerada de vinagre i una altra cullerada d'oli. El colorant alimentari encara no el posem. I remenem. Quan tinguem la massa, la separarem amb els colors que vulguem fer. Farem un foradet i posarem unes gotetes de colorant. Mireu, jo he fet 4 colors. Llavors, el vermell, el groc, el blau i per fer el verd faré servir el groc i el blau, que el posaré les gotetes juntetes amb el mateix foradet. Mireu que boniques que han quedat. Les deixarem una estoneta i ja les tindrem preparades per jugar. Jugant, mireu que m'ha sortit. A veure si vosaltres també us animeu i feu algunes figuretes. Esperem les vostres creacions de colors i figures a les nostres xarxes socials i sobretot disfruteu molt. Fins aviat!